La Diputació de Castelló, després d'implantar l'administració electrònica als ajuntaments de la província de menys de 5.000 habitants, ara estem anant a un segon pas i el que estem fent és implantar la seu electrònica en aquests municipis perquè el ciutadà pugui tramitar en el seu ajuntament els expedients durant les 24 hores del dia i no tingui que estar pendent dels horaris de l'ajuntament, horaris d'oficina o esperar-se a ser atès en les dependències municipals. Esta és una mesura que ha impulsat el president Moliner en la província de Castelló i que beneficiarà a tots els pobles xicotells que moltes voltes tenen menys recursos per a poder implantar aquest tipus d'actuacions en els seus municipis.